Gospel Cor Garrotxa ha organitzat un taller de gospel per al dissabte 12 d'abril que anirà a càrrec de Moisès Sala, director de The Gospel Viu Juir Gospel Sense Fronteres. El taller està obert a tothom i tindrà lloc a l'auditori del Casal Maria d'Olot durant tot el dissabte de les 10 fins a la 1 i de 3:45 a 7:15 del vespre. Al final del taller, els talleristes oferiran un concert obert al públic. Aquest és el segon any consecutiu que el Gospel Cor Garrotxa convida Moisès Sala per fer un taller a Olot. Sí, és l'objectiu d'aquesta música, sortir amb un somriure, és una cançó que és un tipus de música que parla bàsicament d'amor, d'estimar-se i de crear llaços, crear connexions amb el públic, i realment penso que ho aconseguim, penso que és un estil que ha agradat, que va arrelant mica en mica i que bueno, té la seva plasmació en llocs com aquí, com a Olot, amb aquest cor que s'ha creat i amb aquests tallers. El primer cop va tenir lloc la primavera de l'any passat i en aquella ocasió, va ser una matinal. Arran de l'èxit d'aquella convocatòria, aquest any el taller s'allargarà tot el dia. Les inscripcions, que costen 18 euros i en places limitades, ja es poden fer enviant un correu electrònic a gospelcorgarrotxa@gmail.com. Moisès Sala és el director de The Gospel Viu Juir, un cor creat el 2004 i que des del 2006 porta a terme el projecte Gospel Sense Fronteres, que pretén dur a terme una tasca solidària en benefici de totes aquelles institucions i ONGs que lluiten dia a dia per una societat millor, amb menys diferències socials i més integració humana. Pel que fa al Gospel Cor Garrotxa, és un cor que va néixer a la tardor del 2012 i que actualment compta amb més de 70 cantaires, de totes les edats i diferents coneixements musicals, i amb diversos instrumentistes. Aquesta segona temporada, el cor ha participat en diversos concerts, com per exemple amb motiu de les festes d'Altura d'Olot, en el marc del Mercat de Nadal i la Fira del Pessebre d'Olot, més recentment, en una trobada de cors de gospel a l'Atlàntida de Vic, juntament amb els usonents Tantant Gospel, Tastet de Gospel i Estona de Gospel. Mirar cap a una altra banda no soluciona el problema. A Càritas abordem els problemes de cara. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.